un gran compromís i ganes de fer arribar el millor del vostre treball. Totes i tots i anem endavant amb la darrera velada. Abans de presentar el novembre de 1993 per Vicente Garijo Hernández i té com a única finalitat l'estudi, investigació i divulgació de la indumentària, la dansa i la música tradicional valenciana. Està composat per dues seccions, grup de ball i rondalla i cant. El grup de rondalla i cant composat per cordes de ball i dolçaina. El Forcat té una llarga trajectòria d'actuacions al llarg de tot el territori de la Comunitat Valenciana, sent aquesta la seva principal zona d'actuació. A nivell internacional han portat les nostres músiques i balls per nombrosos països, sent els europeus els més visitats, com ara França, República Txeca, Eslovàquia, Portugal, Bulgària. El Forcat també té experiència a la televisió, estant present a la gravació de balls de processons amb motiu del 9 d'octubre, actuació en diferents programes de l'antiga Canal 9, de Ràdio Televisió Valenciana, etc. Altres apartats que calen destacar són els de la investigació de balls, músiques i cançons, fent treballs de recuperació, ensenyament i difusió d'aquestes composicions. També destaquem el treball fet no només als escenaris, sinó a conferències, recopilació d'indumentària i gravació en suport magnètic de música i cançons populars. El grup de danses El Forcat ofereix en els seus espectacles una gran mostra de color en la seva indumentària, que, unida a la gran diversitat de balls, fan que l'espectador pugui apreciar la qualitat i el treball de tots els seus components i gaudisca del nostre folklore. Amb tots vosaltres, el grup de danses El Forcat de València. La benvinguda vos done, la benvinguda vos done, per a tots en general. Primer pa els de Picanyà, primer pa els de Picanyà, perquè no li sàpia mal. Ja estàs cantant? Xica, quan et donen corda no pares. Això sí, és un gust oír-te. Se'n van els peus escoltant-te, si en tinguera clar. I tu, ni saludar, que estava donant la benvinguda a esta bona gent que ha vingut a escoltar i veure tot el que ha preparat el Forcat de Danses. Ui, tens raó. Hola, què tal? Com esteu? Em presente. Jo sóc eixa sensació que recorre per les venes de totes les persones que senten notes musicals pels seus oïts. Sóc el ball. I jo, la representació de la música, melodia. I avui s'hem reunit per parlar-vos de tot el que té preparat el Forcat. Esta vespre, tot un tas de músiques i balls de la nostra terra per a tots vostès. Vinga, vinga, no t'enrotlles i anem a començar ja. Ja senta estos balladors amb ganes d'alçar les cames, donar salts i voltes. Què anem a escoltar ara mateix, melodia? Les valencianes de l'U2 de l'Alcúdia. Ai, esta peça és molt especial, sabeu? És una valenciana que no és com les que podem escoltar al nostre territori. És a dir, cobla i tornada de l'U2. En este cas, la seva estructura és diferent. La tornadeta segueix a l'estructura de l'U2 i la cobla és un U. I és una peça instrumental. Quantes coses, no? Has vist? Si és que per creativitat no en falta. I una pregunta, com es balla esta valenciana tan bonica? Doncs també és una valenciana molt curiosa de ballar. Com podreu veure, ja és diferent per la manera de disposar-se els balladors en l'espai. Un quadre, però de cara al públic. I no només això, també la forma de ballar-la. Les tornades i les cobles són ballades amb un ballador diferent. I què no dir de les formacions que es fan? Una autèntica meravella. Chico, deixa algo per a la sorpresa. Ai, l'emoció, amiga, l'emoció. Amb tots vostès, el Forcat es dona la benvinguda a les valencianes de l'U2 de l'Alcúdia.
sento malhumorat, ja me sento con tantos pasos, carabassa li hauran donat. Ximpom. Saps melodia? Els balladors també fan música mentre ballen. I tant que ho sé. El ballador i les seues postisses, juntament amb la rondalla, són pràcticament una simbiosi quasi perfecta. Els balladors marquen el ritme de les cançons mentre fan els seus passos. Per cert, ara que van a ballar, tu saps? Sí, ens quedem al mateix poble, l'Alcúdia. Ara ballaran el bolero curtet, un ball que té passades del bolero del mateix poble, de manera més acurtades i en un ordre diferent. Les passades de bolero m'agraden molt, perquè tenen eixe aire d'escola antiga i ballet francès, braços ben alts i molta elegància. Esta peça està recollida recentment d'un cant amb ritme de bolero de la mà de Fermín Pardo, un recopilador de moltes de les cançons que a mi se m'estaven a punt d'oblidar-me. Ell i altres persones han aconseguit que tantíssimes cançons que tinc o tenia a la memòria no se perden en l'oblit. Amb tots vostès, el bolero curtet de l'Alcúdia. Tens raó. Si no fora per eixes notes, els balladors no ho hagueren fet així de bé i amb tant de sentiment com ho fan sempre. Bueno, i ara anirem amb una de les peces que té este grup com a pròpies, la Masurca Forcat. Quina història més bonica té esta cançó. Recorde quan l'antic director de la rondalla d'este grup, Diògenes, la va trobar per casualitat, escoltant un antic casset que tenia. Bueno, vos vaig a contar un secretet. No la va trobar per casualitat. Va ser un regalet que li vaig fer jo. Una vegada la va trobar, la va transcriure i la resta és qüestió d'història. Amb tots vostès, la Masurca Forcat.
ha sigut tornar a escoltar esta cançó. I ara se n'anem a una altra cançó especial, El bolero d'Enric Ortega, d'Alberic. Una cançó que ha estat adaptada per part de Miguel Domingo, component de la rondalla, d'un bolero del mític grup valencià, Altai. Ai, Altai, no hauran ballat persones les seues cançons. I cantat. Sempre amb el mateix, No pares en torreta, filla meua. Deixa'm que expliqui el ball, que esta gent voldrà saber sobre ell. Este bolero, al ser de nova creació, no tenia passades pròpies, així que el mestre del Forcat va posar-li passades dels pobles propers al Alberic. Vos deixem amb el bolero Enric Ortega. Saps quina és la cosa que més m'agrada sentir quan la gent balla? Les emocions que es poden expressar. ¿Con la alegría? Exacte. Manejar les emocions simplement observant el que les altres persones expressen és una cosa molt humana i bonica. I com has dit alegria, avui el Forcat està molt content de mostrar este ball de la Ribera, el ball per la de Luz de Riola. Jo sí que em poso contenta quan l'escolte cantar. Una cançó arreplegada d'un camper valenciana, per dones de la mateixa població,
cantada a l'estil de l'U i l'estil més senzill i comú del cant valencià per excel·lència. Musicalment parlant, clar, este va estar arreplegat per Sebastià Garrido. La copla de la mateixa va estar restaurada per Marc a la Creu. Amb vostès, l'U de Riola. Les xiquetes de Picanya, totes són molt pintureres. Però dona, què fas cantant això? Serà possible? No és això el que diu la cançó? Les xiquetes de Picanya, totes són molt pintureres, tenen la panxa rasposa de pujar-se a les moreres. De Riola, no de Picanya. Mira que es busques un conflicte diplomàtic, Mira, deixa la rondalla que ens interpreta unes peces mentre que els ballaors es prenen un descanset. Saps què cantaran? Ah, sí, la rondalla farà estil i Ricardo es cantarà una habanera d'un amic d'este grup, Juan Carlos Colomer. Què et pareix? Meravellós, amb ganes d'escoltar-lo. Vos deixem amb la rondalla Forcat. Descansem
mariner, que no has tornat, que saps que a casa t'esperen. Però mariner, dis-me on estàs, per la mar estic buscant-te, desitjant el teu tornat. Vora mar, així em queden, esperant, esperant. Més curiositats i característiques del ball que volem esta vesprada. Esta vegada anem a veure el ball del torero, una polca que va ser arreplegada pel mestre Fermín Parlo. L'estil del ball és molt curiós, perquè sembla més com un joc que com un ball reglat com anteriorment hem vist. Ballada en rogle, combina el passeig en parella i els passos de polca donant voltes agarrats. Un ball molt divertit, clar que sí. Per a tots vostès, el baile del torero de Villar de Olmos. Sale peñón porque con su sombrero, porque
Sempre m'ho passe genial sentint l'alegria dels balladors quan ballen esta cançó. I ara què veureu? La Jota de los Isidros. Si fem un recorregut històric de la música a tot el territori espanyol, és l'últim ritme que ens ha arribat dels nostres avantpassats, després de la sarabanda, les seguidilles, el bolero, el fandango i per últim la xota, de ritme alegre i animat. Així és. Esta xota la veurem a l'estil del ball que feien al segle XIX, en rogle. Però no tots ballen sempre amb la mateixa persona. Al finalitzar les tornades de la xota, els xics peguen un bot i marxen amb la dona que tenen enfront. Una bona manera de socialitzar a l'antiga, no creieu? Els deixem amb la xota de los Isidros. Que boniques són les xotes i quin aire de poble que tenen. Però si hi ha un altre estil que també m'agrada molt, són els fandangos. Sí, veritat? A mi també m'agraden. M'agrada que tinguem els mateixos gustos. I de segur que faré ballar a tota la gent que està a l'escenari, amb el següent fandango que ve del poble d'Enguera. El fandango del tío Cardero, un fandango de contes. Això què vol dir, un fandango de contes? Un fandango de contes és un tipus de fandango que podem trobar a la zona de la Canal de Navarrés. Les tornades van al ritme de fandango, però les cobles, en lloc d'anar al mateix ritme, canvien al ritme de bolero. Ho podem distingir per el canvi de ritme de les postisses. Este fandango va ser arreplegat per un veí del mateix poble, Toni Guzmán, cantador i músic de les nostres músiques. Este fandango li deu el seu nom a Miguel López, fill del tío Cardero, i que també rep el seu nom.
Ell va ser testimoni dels antics mestres de ball. Estos mestres ensenyaven per tot el territori balls que ells creaven o arreplegaven d'altres zones. Este fandango és a part curiós, perquè a part de mostrar passades d'eixos antics mestres, també mostra passades de la dansa que es realitza a la zona d'Enguera. Els deixem amb el fandango del Teo Cardero. I ara anem a Castelló, amb l'Arenilla de Benafigos. Les arenilles són xotes animades que es toquen a la zona de Castelló. Esta en concret es difereix de la xota de los Isidros que heu vist abans perquè els balladors comencen i finalitzen la cançó amb la mateixa parella. Passa des de xota, com no, a l'estil castelloner. De Castelló al Mansora, xim, pum, tracatra. Ai, no para. Els deixem amb l'Arenilla de Benafigos. Thank you.
I bé, ja s'hem d'acomiadar. Vai, com t'ho vas passar? Pues de categoria, per a què dir-te? Ha estat tot un plaer poder haver contat tota la informació d'estes peces. Ai, em poso trista de saber que no es tornaran a escoltar. Com que no? En qualsevol cançó que escoltes, en qualsevol mureo, ball de plaça o fins i tot actuacions a YouTube, nosaltres estarem ahí. Saps què? Tens raó. Ens anem a acomiadar a lo gran, ballant una xota. Això anima a qualsevol ànima en pena. Tens raó. A tots vostès que ens han estat escoltant, esperem que ho hagin passat de luxe. I en nom del Forcà Danses, que passen una bona vesprada. Xota Riona i molt bona nit.
Moltíssimes gràcies. Una actuació preciosa. Ens heu portat a la plaça, però amb tots allà ballant. Moltíssimes gràcies per venir a Picanya. Vinguereu el primer any, fa 6 ja d'això, i crec que aquesta actuació encara és millor que aquella. M'ha encantat. Moltes gràcies. I ara us demanem 10 minutets d'intermit per fer el canvi de grup a l'escenari. Moltes gràcies. Aficionats a la música i al cant tradicional, que se van animar a formar un grup que enguany ha celebrat el seu 35è aniversari. Els membres del grup han fet aquest camí en el temps, invertint moltes hores de les seues vides treballant, assajant, convivint i gaudint de la nostra cultura tradicional. Han estat presents pràcticament des de la seva fundació en molts actes festius del poble de Picanya, assenyalant com a més importants l'Aplec de Danses, que enguany celebra la seva 33a edició, el cant de Nadales, les danses del Corpus, el ball del bolero de la Sang el dia de la festa gran del poble, el Festival de Folklore de les Festes i des de fa 7 anys l'organització d'aquesta temporada de Folklore Valencià. També hem tingut la sort d'haver pogut realitzar intercanvis amb altres grups i associacions folclòriques de tot el territori espanyol i en alguna ocasió inclús fora del territori nacional. Per a l'actuació d'aquesta nit hem fet un recull de peces de diverses comarques i estils, així com anem a mostrar-vos diversos tipus d'indumentàries que podríem trobar a distintes èpoques i llocs en València. Hem tractat sempre a les nostres actuacions de posar a escena costums, dites, tradicions antigues que malauradament estan perdudes en el temps. Esta nit també ho farem a la nostra actuació, en la que volem recordar com se fabricaven els teixits que portem als nostres tratges i els materials que s'utilitzaven. Esperant que vos agrade, vos deixe amb el grup de danses Realment de Picanya. En els orígens del temps, quan l'home i la dona descobriren la seva nuesa, sentiren la necessitat de teixir encreuant la trama i l'ordit. Filar i teixir els diversos materials es permeté protegir el cos de les agressions del medi, però també crear un mitjà d'expressió. El poder es podia mostrar a través del vestit. Deien els grecs que Aracne reptà la deessa Atena, la protectora dels teixidors, a teixir millor que ella i acabà convertida en aranya que tics i tics teranyines. Filar i teixir, amb poder, com les terribles molles que filaven els destins dels humans. Filar i teixir, amb delicadesa i amor. Al reliquiari de la Catedral de València es conserva la camiseta que diuen que la mateixa Mare de Déu teixí sense costures per a Jesuset. Filar i teixir correctament, moure els fils del món. Con diferentes colores. Continuaremos el baile por divertir los señores. Las gitanillas
Amb la collita del lli o del cànem, els llauradors feien a casa el seu propi llenç. El procés era fàcil però lent. Segar-lo i fer-ne feixos per assecar-lo al camp. Separar la palla del gra i remullar-la sota una pedra al riu durant uns 11 dies. Tornar-la a secar i a colpejar-la. Colpejar-la per a traure la fibra interna, la bona, la més suau. Raspallar-la per llevar impureses abans d'enganxar-la a la filosa i tòrcer-la amb el fus. El teler creava un teixit més o menys flexible i suau per fer-ne llençols, tovalloles i roba de casa, però ben tenyit, cosit i brodat servia als nostres avantpassats per mudar-se els dies festius.
l'exòtic cotó. Al final del segle XVII començà a importar-se a Europa, des de l'Índia, el primer cotó imprès. Aquest producte, elaborat amb fibra vegetal i decorat amb dissenys tan vistosos i atractius, esdevingué un producte de luxe i provocà una revolució en la moda. Els camps de cotó s'estengueren per tot arreu i la tècnica de la impressió començà a utilitzar-se a casa nostra. Combinant distints tints i setxells, es produïen efectes enlluernadors. Es cultivaven sobre la tela ramejats de flors, fulles i capolls, que lluïen molt en les grans ocasions.
La llana acollidora. A l'hivern arribava el fred a les nostres terres, però des de que deixaren de ser caçadors i recol·lectors per a ser ramaders i agricultors, els ramats venien oferint-nos als humans la gran protecció, la llana. La societat patriarcal assignà els treballs de la llana i els altres teixits a un dels dos gèneres.
els homes esquilarien les ovelles, però filar amb fus i filosa seria una activitat exclusivament femenina. Conten que Hèrcules, l'heroi que realitzà els 12 gravosos treballs exhibint la seva gran força i masculinitat, va ser castigat per una maldat feta a ser esclau de la bella reina Omfàlia durant 2 anys. Abans que l'amor sorgira entre els dos, Omfàlia i les seues serventes l'humiliaren vestint-lo de dona i fent-lo filar. El fus i la filosa esdevingueren símbol del treball femení.
Danza de la Rueca de Titaguas.
Señora María, Cristina, Rafael. Xiquetes, a costura, aprenien sobretot a cosir i brodar. Puntarrere, vainiques, cadeneta, acompanyades de poemes i cançons de sants. I tu, Marieta, que no teix bé la mostra? Mut i callosa i 2 passades de rosari. La seda, suavitat i luxe. Quan hom pensa en teixits valencians, li ve al cap immediatament la seda. Moltes comarques valencianes, i especialment l'Horta i la Ribera, amb l'expansió del cultiu de la morera, esdevingueren grans productores d'aquesta matèria exòtica i oriental. Els cucs es criaven a les andanes de les cases, en grans paraments de fusta i canyís, testimonis de la curta vida dels animalets, que acabaven teixint la causa de la seva pròpia desgràcia. L'ofrena d'algunes botxes de capolls davall el mantell de la Mare de Déu demanava el seu auxili perquè la producció fora abundant.
Vale. Moltes gràcies, com sempre, per estar així, per recolzar el projecte de la temporada de folklore. Esperem tindre oportunitat d'organitzar alguna més, a veurem, i fins l'altra. Moltes gràcies. Espera, que se lo que aquí hay gente que pasa. Va. Lo meterán a cerrar al completo. Por favor. O sea que... Cada foto.
Gracias.